Vale, si estem anant ja. Anem acabant ja, no? Bé, arribats a este punt, volem fer una dedicatòria molt important, molt especial per a nosaltres. Ai, mare. Bueno, són moltes, la veritat. Bé, anem a dedicar, en primer lloc, als nostres companys de feina, que són tant mestres com els nostres alumnes, perquè cada dia som més feliços, gràcies a ells. Aplaudim, per favor. Surts per fer el viatge cap a Itaca, has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Has de pregar que el camí sigui llarg, que siguin moltes les matinades, que entraràs en un cop, els teus ulls ignoraven, a ciutats per aprendre dels que saben. La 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 la. Has d'arribar-hi, és el teu destí, però no forcis gens la travessia. És preferible que duri molts anys, que siguis vell i confondegis l'illa, ric de tot el que hauràs guanyat fent